És un projecte europeu que està finançat per la Fundació Prima, que té a veure amb tot el que és l'arc mediterrani de la Unió Europea i en el que participen països del nord d'Àfrica i del sud d'Europa, i que tracta bàsicament en desenvolupar noves tecnologies per fer processos de depuració de l'aigua residual més sostenibles, però encarats en les particularitats del que seria l'arc mediterrani. Bàsicament, però, en el l'EQIA de la Universitat de Girona ens centrem en dues grans problemàtiques. La primera és recuperació de nutrients i, en aquest cas, nitrogen i fòsfor i potasi del que serien les depuradores, i alhora ajudem a desenvolupar una tecnologia d'eliminar el que és matèria orgànica en nitrogen de forma molt més eficient amb menys consum energètic. El que fem és un procés de dues etapes. Un procés d'acidificació en el qual utilitzem àcid oxàlic. Llavors, aquest fang acidificat en el qual ja tenim el fòsfor soluble, el separem de la fase sòlida decantant i la fase líquida l'alimentem amb aquest cristal·litzador electroquímic. El cristal·litzador electroquímic és un cilindre, és un reactor tubular, en la qual en la part interior tenim un càtode que fa la reducció de l'aigua, que provoca un increment del pH, i a la part exterior tenim un ànode, que l'oxidació de l'aigua fa baixar aquest pH. Llavors, en un mateix reactor podem precipitar i recuperar l'estrobita i incrementar i disminuir el pH. I aquesta tecnologia en concret té beneficis, ja que no utilitzem productes químics en la precipitació en si. La gràcia, diguem-ne, del procés en si no és tant el consum energètic, sinó la possibilitat de concentrar un precipitat sense sals que puguin salinitzar posteriorment el sòl. D'aquest projecte SportMed, nosaltres, la Universitat de Girona, som els coordinadors i intentem coordinar una mica tots els partners d'aquest projecte per portar a terme junts a la finalitat de l'SportMed, que és millorar aquestes depuradores del futur. La Unió Europea reconeix l'obtenció d'aquest precipitat mineral d'estrobita de fangs de depuradora com un fertilitzant. En quant a qualitat, també compleix els requisits que marca la llei, per tant, diguem-ne que no té cap impediment per a la seva aplicabilitat. Intentem canviar el pensament una mica de tractem un residu a recuperem el màxim que puguem d'aquesta aigua. Recuperar el potencial energètic que té aquesta aigua com els nutrients. Al final passem d'una economia o d'un ús dels nutrients lineals a realment tornar a recuperar els nutrients de les aigües residuals i tornar-los a aplicar al sòl. Nosaltres creiem que es pot aplicar a curt termini, en pocs anys podria estar aplicat tranquil·lament, especialment si tenim en compte que cada vegada tindrem més limitacions a lo que és a l'aplicació de nutrients en el sòl. Llavors, cada vegada més, quan apliquem, per exemple, els fangs de les depuradores en el sòl, si els hem aconseguit eliminar el fòsfor, els podem aplicar més fàcilment. I, per contra, la utilització d'aquest fòsfor o d'aquest precipitat, d'aquests fertilitzants que recuperem, el que podríem fer seria fer-los servir ja no només, diguem-ne, en agricultura, sinó fins i tot el que seria tota la zona de parcs i jardins, fertilització de petits horts urbans, etc.